Vale. Us anem a contar quines formes de treballar tenen per a la gent que no ho sàpiga. Perquè l'autopista s'ompli de gent, hi ha una forma molt fàcil. Primer, els transportistes obligats. I ho fan per batros, perquè no vos maten. Eh que vos ho han explicat així? Vale, però un segon, te lo explico. A ver, model Girona. Model Girona, van agafar i van dir, los camions tots obligats. Això va significar que 14 milions més d'euros va guanyar Abertis. Immediatament. Si el món del transport tingués un parell, però un parell com a França tenen, que s'han tallat totes les carreteres en 7-8 dies, això s'ha aclarit. Però com? Possiblement i presumptament hi han dins del món del transport entitats que traguen, això no ho han fet. Per l'autopista, per la nacional, té que circular la gent lliurement, com diu la Constitució, article 39 i article, no, article 19 i 139. La llibertat de circulació de les persones. Per lo tant, això s'incompleix. Per què ho fan? Perquè volen que vagin tots per la concessionària. Plan 2, què fan? Al nostre territori estan construint en 66 quilòmetres 11 rotondes. 66 quilòmetres línia doble contínua. Prohibit sobrepassar els 80. Estem parlant d'una carretera de 24.000 vehicles diaris. Estem parlant d'una carretera que és la carretera de la mort, com la vostra. Per tant, nosaltres lluitem com vatros i volem que vatros no vos passin camions, no. Volem que vagin lliurement per on vulguen. Aniran per l'autopista, però ha de ser gratuïta. Perquè si els fan pagar, a qui li muntaran lo gasto? Si el de la Coca-Cola té que anar per l'autopista, te muntarà el preu. Va així. Què fan? Destruïssen la carretera perquè així tens que anar sí o sí per l'autopista. És la forma de treballar. I en sabeu una de bona? El tercer carril que es va fer des de Tarragona a la Jonquera, el tracte que va fer una xica que li diuen Magdalena, vale? Mos va deixar una taxa per tota la vida. Va firmar un contracte que assegurava el trànsit de l'autopista en el punt més alt, que era el 2006. És a dir, que ha guanyat els tribunals i Abertis cobrarà 1.490 milions d'euros. És a dir, la gent que no passa per allí, igual paguem. O si paguem, igual passem. Senyors, mos compten només una quarta part i embolicada. Per això vos dic que informar no és el mateix que desinformar. Per això vos estem explicant que hi ha moltes maneres d'assegurar-se que guanyen diners. Els camions tenen que anar per l'autopista al 100% gratuïts, com vatros. No té que hi haure diferència, ni té que hi haure carnets, ni passes de ningú. Hem de poder passar tots perquè tots som iguals o tots hem sortit pel mateix forat i farem cap al mateix. Per això demanem dignitat, per això expliquem que ens estan tirant damunt del transportista i el transportista està treballant, com el repartidor de les furgones. La inversió, qui fiscalitza? Quin partit polític està mirant els contractes del manteniment de les carreteres? Ningú. Si no agafem un periodista que se la jugue i fot algo d'investigació, o no sigui que algú del mateix partit se vulgui carregar algú. I no vull fotre follon. Vale? Per això, penseu, els camions tenen que anar sí, però gratis, com les persones. Per això, expliquem que hi ha moltes maneres de fer un negoci rentable. Jo tinc un bar, si tots els bars del meu poble els féssim tancar, segur que faria ric. I si a més, el preu, no puc ficar el que vulgui, també. I això és el que està passant. Per tant, vos animem que estigueu informats, que realment els partits polítics vos informen, que tenen informació, demaneu-los-ho. No vos acomodéssiu. És com les reunions d'escala. Les reunions d'escala, ai, és que s'ha aprovat això i jo no estic conforme. Doncs això s'ha anat a la reunió.
Per això vos diem, aneu als plenaris, demaneu, pregunteu. Escolta, amb allò que es va aprovar, què s'ha fet? Demanem-los-ho. Que estan per nosaltres, eh? Encara que no vos ho creguésseu, ells no estan pel traje o pel càrrec. No és veritat, estan per tots vosaltres. Per tant, si estan a la nostra disposició, jo dic que ho faran gustosos. I així ens ho vull creure. Per tant, tenim una miqueta de paciència fins al 31 de desembre del 2019. Si no compleixen, a caldo. I sobretot, guardeu les fotos si es fiquen la pancarta. Tot polític que utilitzi la pancarta, sobretot, que sigui fidel. Si no l'aconseguixen, que se'n vagin i que pleguen. Perquè jo ho faria. Si no es fa el que dic, me'n vaig pa a casa. Per això, vos invitem a que coneguéssiu la realitat. I aquesta reunió, encara que no vos creguésseu, és important. Portem 3 anys estudiant tots els dies això. Tenim molta gent preparada formant-nos. I el que no sabem ho preguntem, però no parlem sense saber. Nosaltres estem fent els talls de carretera, hi ha un 155 i nosaltres igual ho fem. I mos se respecta. Tienes que cortar toda la calle y toda la ciudad. Anda ahí en la espera de la reunión. ¡Los señores de Raúl! El senyor també té raó, i ara no el respectem. Per això se n'ha anat a la furgona. Però, hem de respectar. Com nosaltres volem que no se respecte, nosaltres respectem. Tots els pobres i ara tots. Vale? Gràcies a totes i a tots. I ara, ja vos dic una cosa. Lluitem a cada puesto, a cada casa, perquè realment és vostre. Heu tingut que heu fet quilòmetres, però heu fet quilòmetres per a altres. Per conèixer-vos.